Bona tarda. Benvingudes a totes les persones presents avui, que avui ens acompanyen a la presentació de la biografia del doctor Pere Albert Vier, un científic extraordinari i alhora una personalitat inquieta i creativa que va contribuir notablement al camp de l'evolució i la biologia del desenvolupament, conegut com a Evo Devo. Avui no només volem presentar la seva biografia, sinó fer-ho repassant la seva trajectòria acadèmica, somiada i respectada internacionalment. Abans de començar, però, volem agrair la participació de l'honorable consellera de Recerca i Universitats i presidenta de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, la senyora Núria Montserrat, i el director de la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació, el senyor Miquel Gómez Clarés, que ens donaran la benvinguda i ens adreçaran unes paraules. Si us plau. Bona tarda, honorable consellera, rector magnífic de la Universitat Abat Oliba, vicerrector de Recerca de la Universitat de Barcelona, vicerrectora de Recerca de la Universitat de Vic, membres del patronat, estimat professor Vallès, autor de la biografia i també en aquest cas professor d'investigació del CSIC i també cofundador de l'Institut de Biologia Evolutiva, el doctor Jordi Albert, germà del Pere Albert i director de l'Institut de Neurociències de la Universitat de Barcelona, familiars, amics i companys, benvinguts i gràcies per la seva presència aquí amb nosaltres. Vull agrair a l'autor, sobretot, l'esforç i el seu compromís en la redacció d'aquesta biografia, una de les biografies més completes de la col·lecció de biografies de la Fundació, els familiars, amics i companys pel fet d'estar avui aquí per retre aquest homenatge i record al doctor Pere Albert i sobretot també a l'equip de la Fundació i en concret a la Mireia Colom, que ha coordinat el projecte amb la Fundació Enciclopèdia Catalana, que col·labora amb nosaltres en l'edició de les biografies. I em permetràs, consellera, que em centri la rellevància que té la col·lecció de les biografies. Volem divulgar la figura de científiques i científics de diverses disciplines que han estat referents en el panorama català, el valor de les seves trajectòries professionals dins de la recerca i també de la divulgació, com és el cas del doctor Pere Albert. La col·lecció forma part de les diferents activitats mitjançant la qual la Fundació reconeix aquesta tasca d'impacte de científiques i científics i també dels diferents actors del sistema de recerca català, com són els Premis Nacionals de Recerca, els propers Premis de Ciència Oberta de Catalunya o activitats com científiques o la Setmana de la Ciència. Les biografies van començar l'any 94, actualment hi ha 15 títols de diverses àrees de coneixement, com comentava, la producció la fem conjuntament amb la Fundació Enciclopèdia Catalana, amb la qual també impulsem conjuntament la divulgació científica a través del portal de Ciència en Català Divulcat. Però vull aprofitar també avui per anunciar que estem treballant per publicar l'enguany la biografia del doctor Antoni Ballester Nolla, llicenciat en Química i doctor en Ciències Biològiques a la Universitat de Barcelona. Ballester va posar en marxa un sistema d'anàlisi en continu de temperatura, salinitat i concentracions de nutrients de l'aigua de mar, que en el seu temps va representar una gran novetat internacional. El doctor Ballester va tenir un paper molt cabdal també en el desenvolupament del programa espanyol de recerca a l'Antàrtida. Però per finalitzar, consellera, dir-te que per la Fundació també és un actiu aquestes col·leccions de biografies perquè estan alineades també amb els objectius del Pla d'Acció departamental del Departament de Recerca i Universitats del Govern de la Generalitat, no només contribuint a la divulgació científica i a la transferència de coneixement cap a la societat, sinó també visibilitzant aquestes trajectòries que inspiren vocacions en ciència i tecnologia, especialment en les generacions joves. En cada biografia reforcem aquest prestigi internacional de la recerca catalana i enfortim el vincle entre ciutadania i societat, en sintonia amb el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. És, doncs, una iniciativa que transcendeix aquesta memòria individual i que va convertir-se en aquesta eina de transformació col·lectiva. I és per això que volem agrair-te, consellera, la teva presència aquí, no només com a consellera i presidenta de la Fundació, sinó també com a investigadora i coneixedora de la gran tasca diària que fan a les nostres investigadores i als nostres investigadors. Així que moltes gràcies i moltes gràcies a vostès. Bé, doncs bona tarda a tothom. No faré les salutacions pertinents, però sí, conseller Mascolell i amics i amigues, familiars també,
per nosaltres és de fet avui un honor estar aquí, no només com a presidenta de la Fundació, sinó també quan vam entrar a govern, no? I vam ser coneixedors d'aquesta gran iniciativa de les biografies, doncs pensem que realment és una oportunitat, no? Per posar en valor la recerca que es fa a aquest país i sobretot donar veu i nom a autors tan significatius, i també agrair a l'autor una altra vegada doncs, la tasca que has fet i com l'has fet de bé, i amb quin respecte, com sempre, tractes els temes que semblen tan difícils d'explicar i que fàcil ho poseu. No? Doncs, com dèiem, és un plaer estar aquí amb vosaltres aquesta estona per poder recordar aquestes figures que són, com sempre diem, inspiradores i que ens van deixar moltes vegades massa d'hora i ens han deixat aquest llegat que continua en el temps. El Pere Albert Vié va ser un d'aquests científics que encomanava amb passió, només sentir-los parlar. Els qui el vau conèixer dèieu i dieu que des de ben petit es veia que tenia una curiositat molt insaciable, li encantava observar animals, col·leccionava tot el que trobava i passava llargues estones al Zoo de Barcelona i al Museu de Zoologia. Tant era així que amb només 19 anys ja havia publicat un primer article sobre amfibis a la revista del Parc Zoològic. Era només l'inici d'aquesta llarga trajectòria, d'aquesta vida lligada de totes a la recerca i també a la natura. Quan la Barcelona dels anys 70 li quedava petita, va fer les maletes i va marxar als Estats Units. Sé que algunes de les persones que esteu aquí també vau compartir trajectòria amb ell allà. I a la Universitat de Kansas va estudiar Biologia i Filosofia i va descobrir un món acadèmic obert i ple d'idees que són noves avui encara, a dia d'avui. Després va fer el doctorat a Berkeley, on va investigar com es desenvolupen els amfibis i en què es poden i com es pot explicar la seva evolució. I amb només 26 anys va aconseguir un fet impressionant, formar part del professorat de la Universitat de Harvard i treballar com a conservador d'herpetologia al famós Museu de Zoologia Comparativa. La seva recerca va ser clau per posar les bases del que avui anomenem Evo-Devo, la branca de la biologia que també coneix molt bé el senyor Jordi Garcia i alguns dels que esteu aquí, el Ricard Soler i també el doctor Martínez Arias, que el veig aquí també assegut. Doncs aquesta branca de la biologia que ens uneix amb diferents mirades, com es desenvolupen els éssers vius i com evolucionen també les espècies. En poques paraules, en Pere volia entendre com petits canvis en el creixement d'un embrió poden provocar grans canvis a la seva evolució com a espècie. Va parlar també de conceptes que per mi són molt propers, com l'heterocromia i les constriccions de desenvolupament, que ens recorden que l'evolució no és un camp lliure. Els mateixos processos de formació de la vida també tenen els seus límits. Oi, Ricard? El 1989 va decidir tornar a casa, a Madrid, on el van nomenar director del Museu Nacional de Ciències Naturals. Allà va donar-li un bon cop d'aire molt fresc, va reorganitzar el museu en grans àrees, recerca, exposicions i col·leccions, i va fer que fos un espai més viu, connectat amb la societat i amb altres disciplines com l'art i la cultura. Com hem dit a l'inici, el Pere Albert, que ens va deixar massa aviat, amb només 43 anys, però el seu llegat continua molt viu, les seves idees encara inspiren biòlegs d'arreu i la seva manera de veure la ciència, atrevida, oberta i molt apassionada. Segueix sent per molts de nosaltres un referent. La seva empremta al Museu Nacional de Ciencias Naturales de Madrid ha estat tan rellevant que en col·laboració amb la direcció del museu, la col·lecció de biografies que presentem avui també es traduirà al castellà, i això ens permetrà que la seva història també arribi a un públic encara molt més ampli i esperem que continuï traspassant fronteres. Que aquest homenatge ens serveixi per mantenir viu el seu esperit i per continuar fent créixer la ciència amb la mateixa curiositat i passió que ell també ens va ensenyar. Novament, gràcies a totes i a tots i sobretot també als familiars per la vostra generositat, per també voler estar aquí avui amb nosaltres i per nosaltres, de fet, com a govern és un honor poder recollir aquesta biografia i sobretot una altra vegada felicitar-te també per l'autoria que dona gust, de veritat que fa goig. Gràcies per tot. Bueno. Per fer aquest viatge fascinant per la vida del doctor Albert, Pere Albert Vié, avui ens acompanyen el seu biògraf, el doctor Xavier Vallès Ros, professor d'investigació, ja s'ha dit, del Consell Superior d'Investigacions Científiques, cofundador de l'Institut de Biologia Evolutiva i autor, com hem dit, de la biografia del doctor
Alberg. I també tenim el doctor Jordi Albert Vier, director de l'Institut de Neurociències de la Universitat de Barcelona i germà del doctor Pere Albert Vier. A ells dos els demano que pugin, si us plau. Un aplaudiment per a ells. Ja estarà. Sí. Amb aquesta conversa que tindrem farem una visió completa i enriquidora d'un científic que va saber obrir camins nous i d'una persona que va viure intensament la curiositat, la creativitat i l'esperit crític. És així, M'agradaria començar demanant al doctor Jordi Albert si recorda alguna anècdota o detall que mostrés la seva passió precoç del seu germà, el doctor Pere Albert, per la natura i la ciència. Per exemple, deia la consellera que havia escrit en només 19 anys, va publicar el seu primer treball sobre amfibis, però com era aquella curiositat seva de nen? Bueno, jo primer voldria agrair a la Fundació realment per fer la biografia aquesta. Per nosaltres és un dia molt emotiu, no? I sobretot a l'autor, que ha fet una feina excel·lent, perquè ha fet una feina de recerca que s'han anat 100 anys enrere, no? Perquè ha començat quins són els orígens familiars de l'Alberg com el Vier, i ha sigut una feina espectacular, i això és el primer que volia dir, no? I a veure, per situar una mica la situació, nosaltres vivíem en una casa, que encara la tenim, no? Som els únics que queden al carrer, a la Rabassada, al principi de la Rabassada. Vivíem amb els avis, en una casa gran, amb jardí, i teníem animals. Teníem uns animals normals, gossos, ànecs, gallines, no? Vull dir així, no? I a sota teníem, l'avi tenia un laboratori, ell era enginyer, i tenia un laboratori voltaics i coses així, totes rares, i teníem una frase que posava: l'experimentació és el principi i el fin de la ciència. Nosaltres hem crescut en un entorn com aquest, no? Llavors el Pere el va començar a omplir de granotes, serps i bitxos d'aquests, no? Vull dir que allà... I una anècdota és que una vegada havia la dona a fer feines, no? Movia un moble i surt un ratolí, surt dos ratolins, i després surt un llangardaix perseguint els ratolins, no? La dona no va tornar mai més, no? Vull dir, ja va veure que això d'aquí no era... Però aquest és una mica l'entorn que vam créixer. Clar, quan ell va començar a posar aquests animals, ens portàvem 5 anys, no? I nosaltres... pensava que tothom tenia aquests serps i amfibis a casa seva, no? Però el Pere es va posar amb aquest tema dels amfibis i els rèptils, va anar al museu, estava ficat amb el zoo, i aquest era una mica l'entorn que el Pere i que tots vam créixer. Sí, jo el vaig ajudar molt amb aquest tema també. Va començar com un col·leccionista d'amfibis. Sí, però no eren de formol, no? Els tenia tots en vivo, no? Estaven tots allà i clar, a vegades algun s'escapava, no? Els veïns, si veien un animal raro, ens trucaven i ens veien: tu, hem vist això i tal. I això, teníem serps, teníem amfibis, rèptils, teníem tot. No teníem ocells ni altres mamífers, no? Amb ell li interessaven aquests, i ell que sempre va fer les seves obsessions, i d'aquella manera, que era una mica la seva empenta com anaven, no? Molt bé, doncs com dius, el doctor Pere Albert va ser disruptiu en tot el que va fer i des de ben jove. Sí, en aquell moment gaire gent que fes amfibis i rèptils n'hi havia pocs. I als anys 70 no era gens habitual que algun jove català se n'anés a Amèrica a continuar els seus estudis, continuar a fer la carrera. I per què va anar a parar a Kansas? Bona pregunta. Perquè resulta que a casa teníem la part del meu pare, que era empresari, que era el típic català de la pela, no? I la mare, que era metge. I la mare, metge, imagina't una dona estudiant als anys 40-50, que tampoc era normal. Llavors teníem les dues parts, no? La part científica i la part més empresarial.
I el meu germà va dir que, escolta, jo vull estudiar biologia. El meu pare va dir, bueno, aquí no guanyaràs la vida en biologia. I diu, bueno, però vull estudiar amfibis i rèptils. Diu, hòstia, amb això segur que no. Amb això segur que no guany. Llavors ell va agafar i ho va buscar perquè volia fer això. I, a veure, estem parlant dels anys 70, no hi havia Google, no hi havia res, i va trobar un professor a Kansas que estudiava amfibis. I ell volia anar allà, em sembla que va a l'Institut d'Estudis Americans, a veure com podia fer això. I els meus pares van dir, bueno, i perquè veieu una mica el que era Kansas, la meva mare va ser sempre el seu suport. Sempre van amb el Pere, a veure què, a veure com va i això. I una anècdota és que la meva mare parlava molt bé el francès, però l'anglès no gaire, no? I quan els fills se'n van et poses a estudiar el que els fills d'on van, no? I va a Immigration i diu, bueno, a veure, on vas? I li diu, Lawrence, Kansas. I el tio li diu, i què vas a fer allà? La meva mare diu, ara no me'n posaré aquí a explicar-li. Diu, holidays. I el tio li diu, nobody's going for holidays to Lawrence, Kansas. És dir, que ningú se'n va... Bueno, quasi la posen a la presó perquè, bueno, d'on té la droga, no? Perquè, clar, t'ho imagina't, bueno, no crec que Kansas hagi millorat gaire, no? Des dels anys 70, però havia un professor allà que era expert en amfibis. I doncs ell va anar allà, i era al college, estic parlant no de fer un doctorat, sinó que ell va anar a fer el college, també, i allà realment, si eren 3 anys, en va fer 2, ell inclús va acabar abans d'allò, i després se'n va anar a Berkeley, que ja era una cosa més normal i civilitzada. Per ell, fixeu-vos una mica el caràcter de petit, que ell ja volia tenir que estudiar allò, i els meus pares sabien que no el podien parar. La gràcia no els hi feia, perquè allà aquells anys enviaves una carta, bueno, te'n anaves, al cap de 15 dies t'arribava la carta que el nen estava bé, no? Vull dir que això és la situació, però perquè veieu una mica la seva obsessió. Doctor Xavier Vallès, en el llibre vostè diu que el doctor Pere Albert va nedar contracorrent. Quina idea tenia el doctor Pere Albert sobre els mecanismes de l'evolució? Què va portar exactament que revolucionés la manera d'entendre la relació entre el desenvolupament embrionari i l'evolució? Bueno, nedar contracorrent em referia a que a l'època dominaven les teories darwinistes i neodarwinistes, combinar doncs, la selecció natural amb la genètica, i això era el paradigma de l'època, no? I aleshores en Pere Albert va considerar... Pere Albert comença la carrera molt aviat, la trajectòria, estudiant els amfibis de Collserola, després al museu, després adquireix una formació morfològica molt forta a Kansas amb el Bill Duellman, aquest, diguéssim, personatge que el va enlluernar i per això se'n va anar a Kansas. I, esclar, ell sempre va tenir la idea que la morfologia era molt important, però això estava molt passat de moda a l'època. Dominaven les idees. La genètica és la que regula la formació de les formes, etc. I ell es va encaparrar amb que la morfologia i la gènesis de les formes i el desenvolupament imposaven unes lleis que no estaven contemplades pels gens ni per la selecció natural. I aquestes són les idees que contra viento i marea va portar fins a la fi dels seus dies. Va defensar aquesta visió, diguéssim, eternalista, dominen els processos de desenvolupament interns més que la influència de la selecció natural i els factors externs i els gens. Aquesta va ser una mica la seva filosofia bàsica i que va defensar fins al final. I això el va enfrontar a tots, a gairebé tots els biòlegs del desenvolupament i de evolutius de l'època, i ell amb això estava encantat de la vida, perquè era un provocador nat i li agradava molt anar a nedar contracorrent, de manera que ell jo crec que va ser molt feliç fent aquest paper, una mica d'enfant terrible, una mica provocador, però defensant amb arguments molt sòlids les seves idees, perquè coneixia molt bé el material, el seu model. El temps li ha acabat donant la raó.
Sí, bueno, encara hi ha l'equilibri. De fet, ara aquesta disciplina tan de moda que és la Evo-Devo, d'alguna manera ve a reconèixer que el desenvolupament és molt important, no?, per entendre l'evolució i sobretot l'evolució de les formes, no? O sigui, jo crec que si ara estigués aquí entre nosaltres estaria content, diria, oh, que bé, mira, veus, al final alguna cosa de les que vaig dir me l'han reconegut i s'ha consolidat, no? Molt bé. Veient la trajectòria del doctor Pere Albert, quina creieu, de les 3 grans institucions per les quals va passar, que va passar per la Universitat de Kansas, després Berkeley i finalment Harvard, quina de les 3 va tenir major impacte en la seva carrera? Quines creieu? Però jo crec que les 3 van ser importants a la seva carrera. Clar, marxar amb 18 anys o així amb 19 anys a Kansas, en un lloc que està sol, com a jove, no? En un college americà, que tothom... Va ser una independència, va ser una maduració personal per ell. A Berkeley, jo crec que potser va ser la més important, perquè va ser la més creativa, no sortint de la part morfològica, sinó que ell va veure que, escolta, per fer models s'ha d'aprendre matemàtiques, no? I es va posar a estudiar matemàtiques, i amb el David Wake, amb el George Oster, que també era un personatge així. I jo vaig estar a Berkeley amb ell un estiu i vaig publicar un paper, que és dels més citats, que encara el segueixen citant, i firmàvem Pere Albert, Jordi Albert, que tothom es pensava que era la dona, no? Perquè jo no conec cap germà que firmi junt, no? En canvi, les dones que canvien el nom, això d'aquí. Però jo crec que va ser la part que jo el vaig veure més creativa seva. Harvard és Harvard, evidentment va ser la més, per ell, la consolidació del seu treball, de la seva feina, ser professor a Harvard, però jo no crec que es trobés molt còmode, no? També va arribar molt avant, la germà era de reptes, quan havia arribat una cosa en volia una altra, no? I tenia que marxar. Llavors, jo per mi, i escrits que tinc, i coses d'ell i pensaments, jo crec que Berkeley era... A mi també crec que les 3 etapes són molt importants. La carrera, amb el Duellman i la Linda Trueb, a Berkeley, la tesi doctoral, amb el David Wake i l'Oester. Però jo crec que Harvard, malgrat tot, és un entorn tan estimulant. Tens allà l'Ernst Mayr, tens el Stephen Gould, tens una sèrie de gegants que estan allà al voltant, els pots passar pel passadís, aturar, prendre't un cafè amb l'Edward Wilson, per exemple, a l'època, i ostres, això... Aquest entorn va començar a tenir subvencions, finançament propi per fer el que ell desitjava fer. I jo crec que l'etapa més... Poder a Harvard és la conseqüència de Berkeley, no? Berkeley és, diguéssim, l'embrió, nunca mejor dicho, i Harvard ja es desenvolupa d'una manera molt frondosa. Dius, malgrat tot. Bueno, Harvard és un ambient molt competitiu, a voltes hostil, hi ha enfrontaments, a l'època hi havia un enfrontament terrible a conseqüència de la publicació d'un llibre que es deia Sociobiologia, que va fer Edward Wilson, li van contestar que allò era un determinisme genètic, Richard Lewontin i també Stephen Gould. Vull dir, a Harvard hi ha molts egos, però egos gegantins, no? I esclar, gestionar aquests egos ha de ser complicadíssim, no? I estar allà al mig, trobes amb un ego i de sobte te'n trobes amb un altre i tu allà no saps ben bé on encaixes. És a dir, és un ambient de tan competitiu pot esdevindre hostil una mica. Llavors, l'any 1989, quan només en té 34 d'anys, el doctor Pere Albert deixa la plaça de Harvard i torna a Espanya i es converteix en director del Museu Nacional de Ciències Naturales. Què creieu que el va impulsar a fer aquest canvi? Era una manera de traslladar el seu coneixement a una dimensió més pràctica, més tangible? Home, pràctica no, perquè el museu a aquella època, clar, el Pere necessitava... És a dir, havia arribat a Harvard, és a dir, què més vols fer? El Pere no era un acadèmic clàssic, no?, que estàs allà i a més jo ho tinc, vull dir que
coses que havia escrit, jo no em vaig explicant durant propers 30 anys nous els meus experiments, els meus descobriments, de les potes, de les salamandres, a l'heterocrònia i coses d'aquestes. I clar, quan li van oferir això, per ell va ser un estímul, va dir, ostres, anem a fer una cosa nova i totalment diferent. Molt bé que el Tennior tenia problemes, per allà a Harvard, la Lynn Margulis em va dir, no, clar, és que no encaixa, el personatge del Pere no és anglosaxó, no? El típic que té que anar al club de Harvard, allà amb tots. Vull dir, això, quan li van oferir, ell es va tirar personalment a la piscina, perquè a veure, quan jo vaig anar a viure als Estats Units, vam coincidir i després ell va marxar, la meva mare contenta, no? Li torna un fill i se'n va un altre, no? Vull dir que i clar, jo coneixia el sistema espanyol, però no, dic, home, aquí no, al CSIC, museu, no sé, coneixeu, potser he coneixet molt més, dic, aquí t'enterraràs a la CDB, perquè molts de nosaltres hem fet la carrera aquí, ens hem anat fora, hem tornat, però allà ell va ser, va dir el García Belido, que crec que el va apoyar molt, i clar, jo amb ell sempre he estat parlant, sempre dic, aquí no tires, però per ell va ser un repte, ell tenia experiència amb el Museu de Zoologia de Berkeley, a Harvard, a Nova York, a Londres, i després jo vull fer el mateix, no? I crec que també va tenir uns apoyos al Ministeri, on li van dir, bueno, te doy un plan nacional, a veure què saques, no? I ell va tenir aquest apoyo i va ser un repte i també crec que va estar content. Pues a la ciutat, Madrid, que també és cosmopolita, que tenia moltes altres coses, però bueno, jo al principi no donava ni un duro. D'aquí 2 anys tornarà. Ell tenia ofertes als Estats Units. Escolta, vés en aquest departament, vés allò, es veia com una vegada estar a Harvard, o ets director d'algú, potser no sé, ho tens que fer, però ell s'ho va agafar com perquè era de reptes, i com més complicats, doncs millor. I quan ja tenia la feina feta al Museu Nacional de Ciències Naturales de Madrid, li arriba una oferta, que és l'última que va acceptar, que va ser liderar la creació a València del futur Institut Cabanilles de Biodiversitat i Biologia Evolutiva, no? I aquí on estava el repte? Home, encara era més gran. Encara era més gran perquè, clar, és que... No sé, més gran que refer el Museu Nacional. No sé si és més gran. No, però la gent es pot pensar, clar, un tio va a Harvard i acaba a València. No sé, no, perquè és que ell, bueno, a Madrid ja ho havia fet tot, no? Havia fet també el canvi, no sé, alguns d'aquí ho coneixeu més bé, i el Juli, que treballa al museu, no? I dius, home, va fer un canvi importantíssim, jo crec que tots aquests estem d'acord. I el Cabanilles era una cosa, i li feia il·lusió, estava... Realment dius, hosti, tu, hi ha una cosa, que no hi ha res, perquè al museu encara hi ha alguna cosa, però que es volia fer a València, i ell s'ho va agafar com un no repte, no dius, perquè és que ell podia tornar als Estats Units quan volgués, tenia ofertes d'altres llocs, i no és perquè volgués estar a Espanya, perquè això li era igual, perquè s'havia format a fora, però mira, aquest era un altre repte que li feia gràcia, i bueno, aquest era una mica el seu... Sí, de fet, jo, com deia, no estic segur que fos més complicat fer un museu del no-res que refer el de Madrid, no? Sí, perquè allò era un desastre. A més, allò era una cosa molt consolidada en el sentit que canviar la mentalitat de fer d'aquella mena de dinosauri és molt difícil, és més fàcil probablement. Mira, aquí tens un espai, fes un museu, com tu vulguis. Això, clar que és difícil posar-lo a nivell. Però l'Enric Trilla, que era el president del CSIC, li va dir, mira, el va trucar per telèfon. La directora era una senyora que es diu Concha Sáez, que era política i científica, i la van nomenar, doncs, governadora civil de Castelló, i va deixar la direcció del museu. I el president del CSIC, Enric Trilla, es troba en un moment donat que aquella institució que s'estava començant a reformar amb la Concha Sáez es quedava òrfega, i de sobte el García Bellido, que ell diu, jo tinc un candidat, no? I el va trucar. I la instrucció era, has de fer d'aquest museu un museu que estigui
a nivell dels primers museus del món en termes de recerca i de divulgació científica. Aquest era el que li va demanar poca cosa, no? En Enric Trilla. Però aquest repte és difícil, però és molt més difícil si de sobte et trobes amb la realitat de la situació. Era una cosa realment, no diria terrorífica, però aquestes pel·lícules que fan de por, que tenen lloc en un museu, una cosa aproximadament això. Jo recordo que a les Calderes, jo havia treballat al museu abans, cremaven animals dissecats per fer anar a la calefacció de vegades. Això no s'està gravant, no? Hòstia. I llavors, doncs, de sobte et trobes, i amb un personal, funcionari, acostumat a unes maneres de fer que eren molt difícils de canviar. Un exemple ràpid, les col·leccions. Ell volia que les col·leccions estessin en uns espais, en uns compactes, ben protegides contra incendis, totes allà, sobretot els tipus i material valuós, i que només es traiessin d'allà per fer la recerca sobre aquell individu, aquell espècimen, i tornar-lo. Això va ser una batalla difícil, sobretot amb els entomòlegs, perquè ells volien tenir les col·leccions al seu despatx, sense cap condició de seguretat ni res. Bueno, convèncer aquest personal de que no, les col·leccions, quan acabis de fer l'estudi, l'has de tornar als compactes. Al sòtano, que hi ha doncs, totes unes mesures de seguretat que si hi hagués una desgràcia no es perdria. Bueno, això ja, només això. És a dir, que el repte de València era difícil, però el de Madrid, Déu-n'hi-do, i com funciona ara és un model. I València, esclar, estava molt il·lusionat amb València, justament per això, perquè ell podia fer el que ell volgués com a projecte científic i expositiu. Una mica un projecte alliberador. Sí, i d'alguna manera una cosa que tu deixaves. Creieu que el doctor Pere Alberch ha tingut el reconeixement que es mereixia? No sé, fa més de 25 anys que es va morir, vull dir que això es podia haver fet abans, no? I jo també vull agrair que bueno, fa molt poc es va fer un congrés allà al PRBB, no? I per reconèixer els 25 anys de la mort del Pere Alberch, i jo vaig anar i és molt emotiu, perquè estava a tope de gent, i no els que els coneixíem, no? Gent gran que va allà, molts estudiants i molt d'allò. Això té un reconeixement i quasi potser el reconeixen més ara que aquella època, quan era el rebelde, que estava fent i contra els grans popes que havien institucionalment, i bueno, vull dir, jo no, si era més tard o més d'hora, però crec que ara, amb la biografia, amb el congrés que es va fer, doncs, home, és molt agradable. Hi ha el reconeixement social, que en aquest país és molt difícil que la gent reconeixi els mèrits d'un investigador científic, perquè passen més aviat desapercebuts. I el reconeixement científic dels col·legues, no? I jo crec que sí que hi ha un reconeixement científic per la gent de l'ofici de l'obra de Pere Alberch, no? Els treballs de Pere Alberch encara se citen tu pots quantificar perfectament, perquè estan perfectament registrades les cites que es fan de cada treball. Llavors tu veus que cada any els treballs del Pere Alberch, i fa més de 25 que és mort, segueixen sent citats, la qual cosa vol dir que segueixen sent vigents o que segueixen sent útils per a algú que els utilitza per fer el seu projecte. De manera que en aquest sentit està reconegut científicament i està valorat. I hi ha tot un col·lectiu de gent que l'admira molt, que és com una mena de col·lectiu d'alberchians, que són fans, per dir-ho així, d'en Pere Alberch també. Molt bé, i si féssim un exercici de biografia ficció, ara mateix, què estaria estudiant o a què s'estaria dedicant el doctor Pere Alberch? Amfibis, no? Això és fàcil, ni idea.
A veure, podria fer qualsevol cosa, no, vull dir, entrenador d'un equip de futbol no, perquè era molt dolent amb els esports, això d'aquí segur que no, però podia fer el que fos, és a dir, si m'estàs dient que està estudiant els monjos al Tíbet, doncs potser sí, no? Perquè el Pere, els últims anys, va ser molt dedicat a l'art, no? L'art i la ciència no estan tan lluny, encara que sembla que són dos mons, és creativitat, i ell era un gran aficionat amb l'art i també col·leccionava. Jo, per posar un exemple, també una anècdota, a casa seva va reforçar el terra del pis de Madrid perquè tenia una obra d'art que era una peixera enorme amb un xai en formol, un xai, sabeu, un xai? Allò era una obra d'art, no? Jo no sé, al meu departament ens tenim tot ple de pots en formol i no pensava que allò fos una galeria d'art, no? Però, bueno, que era molt important perquè la van agafar, li van demanar, i era una cosa enorme amb un xai a dintre. Però a ell li agradava, no? I aquestes coses també eren disruptives, no? L'art més modern, l'art més innovador. I els últims treballs que ell estava escrivint en aquell moment era sobre la teoria del caos, no? Una cosa també... És a dir, no estava seguint estudiant la granota o les potes de la salamandra com eren, i ell volia fer coses diferents. Llavors ell, què podia estar fent? Doncs totalment coses diferents, perquè no és una trajectòria, i per això ell, quan arriba a un lloc, no, vull lluitar per estar a Harvard, no, si me'n canso me'n vaig. Al museu, i ell feia, podria estar en qualsevol cosa que fos un repte, evidentment creatiu, innovador, i això és una mica el que ell podia fer, però clar, és totalment impredicible. Bueno, estaria a València, València que ha estat un gran centre doncs, conegut internacionalment en biologia evolutiva. A hores d'ara, poder ja, com ja funcionava, poder buscaria un altre repte, perquè això ja funciona. A Madrid ja ho vaig deixar més o menys endreçat, i això estaria en aquesta situació, i no ho sé, jo crec, per una banda, seguiria sent un pensador, en termes de pensar teoria del caos, teories evolutives, escriuria assajos, poder no faria tanta experimentació, i em fa l'efecte, i això potser és un atreviment, potser hasta li concedia algun valor a la regulació pels gens, cosa que mai va voler admetre, però davant les evidències que hi ha avui dia una mica aclaparadores de lo important que són els gens pels processos de desenvolupament, potser s'avindria a dir, va, d'acord, bueno, els gens segurament tenen un paper important. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta conversa, ha estat molt agradable, segur que podríeu explicar moltíssimes més coses. No sé si els que estan aquí presents han llegit la biografia, en qualsevol cas, si no l'heu llegida, aquí fora podeu agafar un exemplar. Ha estat meravellós introduir-se en un món personalment absolutament desconegut, com són els rèptils, les salamandres i moltes altres coses que a vegades costaven de seguir per una persona que no està avesada. I res, volia agrair-vos la vostra presència aquí, la biografia del doctor i el recull d'anècdotes que podríem aquí estar, penso, tota la tarda. És així, oi? Sí, si voleu. Però ens han preparat un refrigeri aquí a la biblioteca que podem seguir comentant les anècdotes de la biografia en un altre espai. Us dono moltes gràcies. En aquest codi QR que veieu aquí imprès podeu descarregar-vos, podeu entrar a la pàgina de les biografies i descarregar-vos la biografia. I els que no la tingueu, repeteixo que aquí fora n'hi ha. Moltíssimes gràcies per la vostra presència i fins una altra. Molt bé. Ja estic aquí.